Queda tan allunyat aquell temps en què quan em llevava tossia el sutge del quinquer, ben negre sobre el mocador, que sembla que m'ho estigui inventant. Tossia tan negre com negre era el cel quan abans que cantessin els galls ens venien a cridar. Compartíem, a més dels fums del petroli, una sala del cortijo amb una trentena de dones, noies, nens i nenes i algun nadó. Les nits les passàvem damunt d'un llaç de palla, arraulides les unes contra les altres per donar-nos escalfor. A Còrdova, quan es recollien les olives, ja començava a despuntar el fred i la tardor tenia el mal costum d'amagar la serra fins a entrada la matinada dins d'un tel de fum gelat, com un decorat que variava a mesura que s'anava movent el sol arraconant-lo per les obagues com vergonyós. Aquest és l'inici d'un llibre que em fa especial il·lusió presentar-vos. És La filla de la tempesta, de Santi Baró, us ensenyo la portada. És un llibre d'un amic i un mestre. És la història d'una noia, és la història de la immigració dels anys 60, una noia que ve a Catalunya cercant el que cercaven tots els immigrants, no? I es troba amb una riuada que el 1962 va arrasar el Vallès Occidental. Jo encara no l'he acabat de llegir. El que us he llegit és la primera part, a l'inici, però enganxada des del minut 0, us ho puc ben assegurar, i us recomano que el llegiu, us el compreu i el llegiu. I res més per avui. Espero que passeu un bon dia, que sigueu feliços i molts petons.